Un nen jugava cada dia sota l'ombra d'un arbre gran i frondós. L'arbre estimava el nen i sempre li oferia el que necessitava, fruits dolços per menjar i branques per fer joguines. Amb el temps, el nen es va fer gran i va deixar de jugar sota l'arbre. Un dia va tornar i li va dir: «Arbre, necessito diners per viure. Pren els meus fruits i ven-los al mercat», i li va dir l'arbre. El nen ho va fer i va marxar durant molts anys. Quan va tornar, li va dir: «Ara necessito una casa. Talla les meves branques i construeix la teva llar», va respondre l'arbre. El nen ho va fer i va marxar una altra vegada. Amb els anys, ja vell, va tornar per última vegada. «Només necessito un lloc per descansar. Seu sobre el meu tronc», va dir l'arbre, «ja sense branques ni fruits». El nen es va asseure i l'arbre es va sentir feliç perquè havia donat tot el que podia per amor.